És un goig avui començar aquest petit seminari de mirades filosòfiques sobre la Covid i per encetar-lo hem convidat a l'Esther Busquets Alibés, en la qual ens uneix una vella i llarga amistat, que sí, Esther, fa molts anys que ens coneixem. Ens vam conèixer en ambients universitaris, quan érem més joves, sobretot jo, i naturalment ens preocupava molt la filosofia. L'Esther Busquets és professora agregada, no sé si ho dic bé, de la Facultat de Ciències de la Salut i Benestar de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. És directora del Departament de Ciències Socials i Salut Comunitària i està molt vinculada a la càtedra de bioètica, que és la seva especialitat. Ella es va diplomar en infermeria l'any 1997 i després va llicenciar-se en filosofia a la Universitat Ramon Llull l'any 2001. Ella es va doctorar no fa molts anys, el 2016, amb una tesi sobre l'ètica de la cura a l'obra de Tolstoi, un autor que en aquests últims temps s'ha recuperat en bona mesura. Per tant, batega l'Ester amb els signes dels temps. La seva directora de tesi va ser la Begoña Román i la doctora Román de la UB, doncs passa avui en dia per ser una de les grans especialistes en el camp de la bioètica. A banda d'aquest currículum, ella ja és jove professora, però ha dirigit un parell de tesis doctorals i, per altra banda, té un llibre de referència, el 2019, L'ètica del cuidado en ciències de la salut, publicat en una col·lecció d'ètica aplicada a Editorial Herder. No, quan va sortir a l'esclat de la Covid, jo la vaig sentir per diversos mitjans de comunicació que et van trucar diferents periodistes per fer aquesta lectura més humana i no tan mèdica del tema. Però ja uneix les dues tradicions, la tradició hipocràtica, mèdica, en aquest cas de la diplomatura d'infermeria, i la tradició socràtica de la cura de l'ànima. Doncs moltes gràcies, Esther, per acceptar ser aquí amb nosaltres. En principi ja acabarà i després les preguntes, seguint les indicacions dels tècnics de l'IEC, se les podem adreçar directament a l'Esther a través del xat. Doncs bé, Esther, quan tu vulguis. Moltes gràcies. Perfecte, doncs moltes gràcies. Jo volia en primer lloc felicitar la Societat Catalana de Filosofia per la seva iniciativa a reflexionar d'una manera oberta sobre la condició humana doncs, en temps de pandèmia. I naturalment doncs, també vull agrair doncs, a la societat i especialment al Conrad Vilanou, qui ens uneix doncs, aquesta llarga amistat, doncs, que m'hagi convidat a reflexionar en veu alta doncs, sobre la cura en temps de Covid-19, el que és el mateix l'ètica en temps de pandèmia. Jo estic acostumada més a tractar amb públics vinculats a l'àmbit de les ciències de la vida i de les ciències de la salut, que no són experts en filosofia, faré un discurs força planer, espero doncs, no encertar en el to no?, que he pensat. L'estructura que havia pensat per a aquesta intervenció seria la següent. En primer lloc, faré dues consideracions prèvies en relació a dos textos, no?, de Camus i de Primo Levi, i aquests dos textos ens permetran introduir-nos després a les dues parts de la meva intervenció, una que serà sobre la vulnerabilitat com a condició definitòria de l'ésser humà, i la segona, la cura o la filosofia de la cura com a resposta a la fragilitat humana. Començo, per tant, amb aquestes dues consideracions. La primera seria, treta és una frase d'Albert Camus, autor de La Pesta, no? Que recorda, i ell diu i escriu en el seu llibre, que pestes i guerres atrapen la gent sempre igualment desprevinguda. I Camus té raó quan afirma que en situacions importants de la vida humana, ja sigui individual o col·lectiva, acostumem a distanciar-nos de les possibilitats que ens pot oferir la realitat. Socialment, la distracció, no?, davant de fenòmens importants, alguns molt previsibles, per exemple, doncs, la malaltia, la mort, però aquesta distracció no ens permet detectar els perills que ens amenacen i, per tant, no ens preparem o no ens equipem suficientment per a moments de tempesta, no? Distreure's, que en el seu sentit etimològic, no?, significa divertir-se o bé apartar la mirada,
és sa i és necessari per a la vida. El problema és estar permanentment distret, no? I en la vida és bo combinar aquest binomi entre distracció i retracció, no? Cal sortir de si mateix, perquè a vegades fins i tot és necessari, i en temps de pandèmia hem vist, no?, que a vegades era bo tenir aquesta capacitat, no?, de sortir d'un mateix i de distreure's, però també cal tornar a si mateix, no? I no preveure a temps la tempesta, i quan parlo de tempesta en sentit metafòric, la tempesta té moltes cares, no? La Covid-19, la mort, el perill de l'ultradreta, les crisis migratòries, etc. Per tant, no preveure els temps de tempesta ens fa més fràgils i priva de desenvolupar recursos personals i col·lectius a l'hora d'afrontar diferents situacions. Aquesta, jo diria, previsió, aquest estar atent, no?, allò que pot passar, és difícil perquè no ens agrada viure en la incertesa. I cal dir tanmateix que els filòsofs ja estan més acostumats, perquè l'exercici de la filosofia et situa davant de les grans preguntes de l'existència, i el filòsof o la filòsofa, els filòsofs i les filòsofes, estan més acostumats a viure en la precarietat de les respostes i en la imprevisibilitat, no?, de l'esdevenir. La crisi del coronavirus, com deia Camus, ens ha agafat totalment desprevinguts i per això s'ha produït una situació de desconcert generalitzat. No es tracta de pensar en les possibles tempestes per angoixar-se, sinó per orientar-se millor i respondre-hi millor, no? I això lligaria amb el que és la segona consideració que volia fer. És una referència a Primo Levi, supervivent del camp d'extermini d'Auschwitz. I ell, en ser alliberat, no?, del camp, va constatar, o escriu, i ell ho escriu així, és que després de l'experiència del camp de concentració, del camp d'extermini, no havien sortit, els que hi havien estat, no havien sortit ni millors ni més savis. Amb les paraules de l'italià, ens convida, ell ens convida a reflexionar sobre la possibilitat d'aprenentatge en temps difícils. Jo, com deia el Conrad, he participat en diferents debats, entrevistes, on se'ns demanava què és el que hem après com a societat de la crisi provocada per aquesta pandèmia. I crec personalment que l'experiència, i per la intensitat i per la durada d'aquesta situació pandèmica, en la història de la humanitat diria que no serà una qüestió anecdòtica, sinó una experiència històrica, no? I això m'ho ha recollit molt bé Daniel Inerarity, que diu, quan va afirmar que la pandèmia no és la fi del món, però sí la fi d'un determinat món, no? I, per tant, la situació és propícia no només per patir-la, sinó també per aprendre-hi, no? Aquí a mi m'agrada molt l'expressió aquesta, que era del Lluís Duch, que ell sempre deia aprendre a gaudir del límit, no? I, per tant, d'aquest patiment també, no? I d'aquesta limitació del que és humà, no? I, per tant, no sabem, jo diria, ni quins aprenentatges traurem a nivell individual o com a col·lectiu dels fets viscuts i dels fets que estem vivint. Cal tenir present també que les persones, quan les coses tornen a anar bé, acostumen a ser força oblidadisses. I certament es veu i es respira un desig de tornar a viure com havíem viscut abans de la crisi sanitària. Però, malgrat aquestes dues consideracions, més desprevinguts o menys, com deia Camus, amb més aprenentatges o menys, com deia Levi, la pandèmia ens ha fet prendre consciència de dos aspectes fonamentals en la humanitat, no? En primer lloc, la condició vulnerable de l'ésser humà. I en segon lloc, la centralitat de la cura. I el que faré a continuació, després d'aquesta prèvia, seria centrar-me, no?, en el que és la vulnerabilitat i veure com la resposta a la vulnerabilitat és la cura, no?, el que en diem l'ètica de la cura o la filosofia de la cura. Començo, per tant, per aquest primer bloc relacionat amb la vulnerabilitat,
I si tu, Marta Nussbaum, en el seu llibre que es diu La fragilitat del bé, ella sosté que la bellesa de l'excel·lència humana, i això lliga una mica amb això del gaudir del límit, diu que la bellesa en ve alt, de l'excel·lència humana resideix precisament en la seva vulnerabilitat. Per tant, bellesa en allò que és fràgil, bellesa, excel·lència en allò que és vulnerable. I diu ella, som éssers ferits i finits. Aquesta és una característica inherent a la condició humana. És interessant veure quan ella parla d'ésser ferit, és el mateix que dir ésser vulnerable. La paraula vulnerable ve del llatí de vulnus. No? La paraula vulnus vol dir ferida. No? I veiem que al llarg de la vida ens fereixen, som éssers amb possibilitat de ser ferits a nivell físic, a nivell psicològic, a nivell social, etc. No? I en aquest sentit, a mi m'agrada molt recordar sempre el text de Jean-Jacques Rousseau, és un text molt conegut, i recorda que l'ésser humà és estructuralment vulnerable. Diu Rousseau, no? Els homes, i quan diu homes i dones, els homes no són per naturalesa ni reis, ni grans, ni cortesans, ni rics. Tots han nascut nus i pobres. Tots sotmesos a les misèries de la vida, als mals, a les necessitats, als dolors de tota mena. Finalment, tots estan condemnats a la mort. Vet aquí el que és realment l'home, diu Rousseau, no? I hem vist que realment estem sotmesos a aquestes misèries de la vida, els mals, i per tant la Covid és un exemple molt, molt, molt intens i molt generalitzat també d'aquesta precarietat del que és ser humà. No? O recordem Levinas, no?, amb la seva ètica de l'alteritat, que reconeix també la radical vulnerabilitat de l'ésser humà amb aquesta expressió tan bonica. No? Diu, el jo, de cap a peus, fins a la medul·la dels ossos, és vulnerabilitat. I davant d'aquesta constatació, no?, de tots aquests autors que ens han definit, no?, i com a éssers vulnerables, Occident s'ha construït sobre una ficció que en podríem dir la ficció de l'autosuficiència, és a dir, infància, vellesa o malaltia, s'han considerat en la nostra tradició moments deficitaris que calia superar i combatre, perquè representen situacions vitals d'especial vulnerabilitat i dependència dels altres. I, en canvi, hem sobrevalorat els instants biogràfics en què som autònoms dels altres. I m'agrada molt subratllar aquesta precisió, instants biogràfics. Generalment, la nostra vida passa per molts més moments, de dependència en la història, en la biografia d'una persona, que no pas aquests instants biogràfics en els quals podem ser autònoms de les altres persones. M'agrada molt la imatge aquest que hi ha aquí, no la projectaré, però segurament que tots vostès doncs, la tindran en ment, que hi ha qui considera que l'home de Vitruvi, dibuixat, si recorden l'home amb les mans esteses dintre d'un cercle, dibuixat per Leonardo da Vinci el 1490. Més enllà de la visió renaixentista de l'home centrat i centre del món, és una de les expressions gràfiques que accentua l'home i la dona, com a un ésser sol i aïllat que actua com a un microcosmos autosuficient. És una imatge molt, molt gràfica d'un ésser al centre, aïllat per una rodona. I, per tant, aquesta imatge exemplifica, en certa manera, com podríem dir, aquest relat de l'autosuficiència que rebutja persistentment la fragilitat humana i, per tant, aquest rebuig, no?, de sentir-nos o d'acceptar, no?, que som vulnerables, ens ha conduït, perquè fins ara no havíem tingut aquest gran poder
i actualment estem a l'era de la ciència i la tecnologia, i per tant, quan parlem d'era de la ciència i la tecnologia, podem parlar d'era perquè mai en la història de la humanitat la ciència i la tecnologia havien tingut el poder que tenen actualment. Doncs aquesta dificultat d'acceptar aquesta vulnerabilitat ha fet néixer, i ara en els cercles, no, sobretot de la bioètica, genera molt interès, ha nascut aquest moviment científic, filosòfic, que anomenem transhumanisme, i se centra bàsicament en investigar i generar esperances entorn de la invulnerabilitat humana i la immortalitat. Nika Bostrom, que és una de les veus actualment més representatives del transhumanisme, afirma que és interessant el que diu Bostrom. Diu, afirma que tenim el deure moral de millorar les capacitats físiques i cognitives de l'ésser humà. I això, per tant, ja denota aquesta dificultat de conviure, d'acceptar el que és la fragilitat humana. Per tant, el deure moral, no és una opció, sinó un deure moral de millorar aquestes capacitats físiques i cognitives i aplicar a l'home noves tecnologies que puguin eliminar els aspectes no desitjats i no necessaris de la condició humana. I quins són aquells aspectes, per a ell, no desitjats i no necessaris del fet de ser humà? Ell hi posa, doncs, el sofriment, la malaltia, l'envelliment i fins i tot la condició mortal. Fixem-nos com davant d'un futur, no?, força obscur i incert, l'optimisme tecnocientífic porta un missatge d'esperança per a la ciutadania. És a dir, ens presenta un futur, quan sembla que tot és fosc, ens presenta un futur esperançador perquè parteix de la convicció, val?, que el progrés científic i tecnològic podria resoldre tots els problemes de la condició humana. I ha estat precisament en aquest escenari de confiança en el poder tecnocientífic que la pandèmia de la Covid-19 ha produït 2,5 milions de morts a tot el món, 20.500 actualment a Catalunya, sense poder-ho controlar. Per tant, tot i que no perdem l'esperança en aquest poder científic, la Covid-19 ha esquerdat, en certa manera, el relat de l'autosuficiència. És veritat que aquesta esperança o aquesta confiança, no?, en la ciència es manté, per exemple, i aquí podríem fer llargues reflexions entorn de les vacunes, els respiradors, etc. Per tant, la ciència representa avui el poder salvífic, sempre terrenal, davant de la desgràcia. No? I els éssers humans, per més que tinguem aquesta confiança, no?, en la ciència, en la tecnologia, els éssers humans, i la Covid, repeteixo, ho ha fet molt evident, no hem estat mai autosuficients. Al contrari, som éssers totalment interdependents. Existim i ens desenvolupem gràcies a l'ajuda dels nostres semblants. Necessitem les cures dels altres no només per sobreviure, sinó també per a viure. Per això podem afirmar que sense l'atenció i la cura dels altres no hi ha vida. En aquest mateix sentit, McIntyre, que ell és un pensador molt vinculat a l'ètica de la virtut, considera que el pensament occidental no ha prestat prou atenció a la relació entre la vulnerabilitat i la dependència de l'ésser humà, perquè hi ha hagut la tendència a contemplar, diu ell, la persona com un subjecte racional i saludable, i s'ha pensat en els vulnerables, diu ell, com a ells, en lloc de pensar els vulnerables com un nosaltres. És a dir, que hem externalitzat fora de nosaltres el que era la idea de vulnerabilitat. I McIntyre considera que
aquesta relació entre vulnerabilitat i dependència és imprescindible per donar una explicació convincent sobre la condició humana. La vulnerabilitat ens converteix, ens agradi o no ens agradi, en éssers dependents d'altres persones. I davant la dependència causada per aquesta fragilitat, la resposta ètica és la cura dels altres. I enllaço, per tant, amb aquesta segona part, la primera seria demostrar doncs, aquesta vulnerabilitat o mostrar aquesta vulnerabilitat de la condició humana, la dificultat que tenim per conviure i acceptar-la, però com que de moment les promeses del transhumanisme encara no s'han materialitzat, i possiblement, quan parlem del transhumanisme, hi ha elements del transhumanisme que són molt de ciència-ficció i que seria molt difícil pensar que serien realitzables, però d'altres coses doncs, hi estem propers i, per tant, doncs, la tecnologia és evident doncs, que ens millora en moltes ocasions la vida i les condicions de vida. Però, malgrat les grans aportacions que està fent la ciència i la tecnologia, continuem sent éssers, malgrat el progrés científic, tecnològic, en l'àmbit de la salut, doncs continuem sent éssers doncs, que emmalaltim, que morim, que patim i que, per tant, estem subjectes a les cures i a les atencions d'altres persones. No? Entro, per tant, doncs, en aquest segon bloc, que jo diria que en el primer, quan descrivia la vulnerabilitat, l'he descrita en un sentit antropològic. I, per tant, quan parlem de vulnerabilitat en sentit antropològic, ens estem referint o estem parlant del seu caràcter descriptiu, no? En canvi, en sentit ètic, la vulnerabilitat en sentit ètic té un caràcter prescriptiu. No només hem de contemplar la vulnerabilitat, sinó que hi hem de respondre. I, per tant, aquest substrat antropològic, aquesta constitució que es basa no? i que en la fragilitat, hi ha dos autors no? en l'àmbit de la bioètica, no? Kem sobretot, i Rentorf, que sostenen que la noció de vulnerabilitat és en si mateixa un concepte ètic, perquè comporta, més enllà del que deia, de la descripció d'un fet, la prescripció o l'obligació d'un tipus d'ètica de la vulnerabilitat que ofereixi una resposta compromesa amb la protecció de la vida vulnerable. I aquests autors ja parlen de la vida vulnerable, ja sigui vida humana, animal o natural en general, no? Perquè la idea de la cura s'està estenent no només en l'àmbit dels éssers humans, sinó també en l'entorn animal i medioambiental. Per tant, la cura o el tenir cura és quelcom connatural a totes les cultures. Una societat sense actituds de cura desapareixeria, perquè per sobreviure i desenvolupar-nos necessitem la cura dels altres, les atencions dels altres. McIntyre fa servir aquesta paraula, no? Per florir, en lloc de desenvolupar-nos, per florir, no podem florir sense els altres. I durant els inicis de la pandèmia, a mi m'agrada molt aquestes qüestions antropològiques, i per això m'hi aturaré un moment. Durant els inicis de la pandèmia, no sé si recorden que es va fer viral la cèlebre història d'una antropòloga nord-americana, Margaret Mead, que va morir el 1978 ella, i que explica amb diferents variants de l'escena que un estudiant li va preguntar en una de les seves classes quin considerava que era el primer signe de civilització en la humanitat. I, esclar, tothom es pensava no? doncs que parlarien dels utensilis no? de fang, etc. I ella va respondre, el primer signe de civilització va ser un fèmur que algú s'havia fracturat i va aparèixer curat. Per tant, Mead, en la seva sessió, va explicar que en el regne animal, si et trenques una cama, et mors.
perquè no pots aconseguir ni aigua ni menjar i tampoc pots fugir dels perills. Cap animal, amb una cama trencada, sobreviu per si sol prou temps perquè l'os se sol dir per si mateix, no? I això vol dir que algú va cuidar a qui s'havia trencat el fèmur perquè pogués sobreviure, no? En aquest mateix sentit, l'any 2001, el jaciment arqueològic de Tapuerca, hi ha uns quants casos preciosos descrits, van trobar la volta d'un crani molt, molt fracturat, que li van posar el crani 14. I l'any següent van localitzar més fragments que van permetre una reconstrucció gairebé completa d'aquell cap curiosament anòmal. El crani 14 presentava una deformitat que els experts van identificar amb una malaltia molt, molt rara, que també té un nom molt, molt rar, que es diu craniosinostosi, que està relacionada amb una fusió prematura dels ossos del cap i que actualment aquesta malaltia afecta menys de 6 persones per 200.000 habitants. Val? Benjamina, que és com la van batejar quan es va determinar, no?, que aquell crani asimètric era d'una preadolescent, aquell crani, doncs, feia, fixeu-vos, es van adonar que aquella malaltia patida fa mig milió d'anys era incompatible amb la vida. En canvi, sorprenentment, era una homínida que havia sobreviscut força temps. I, és clar, si Benjamina va sobreviure fins a la preadolescència, és perquè el grup en va tenir cura. I el cas de Benjamina no és únic, n'hi ha d'altres que són l'evidència palpable del vincle compassiu de la nostra natura humana des dels inicis de la humanitat. Una mostra que la interdependència i la cura ens defineixen com a espècie. I encara que la responsabilitat davant l'altre, o el dèbil, o el vulnerable, pot fonamentar-se a partir de diferents perspectives filosòfiques, totes elles defensen que la cura atenta i respectuosa envers el qui ho necessita és essencial per a la vida i per a la humanitat. I quan parlo, és a dir, la pregunta és, clar, som vulnerables i hem de respondre èticament, però aquí sempre apareix la pregunta de, em diuen que jo he de respondre, però la pregunta és, per què he de fer el que em diuen que he de fer? I les respostes són múltiples, no? En aquest sentit, per exemple, Hans Jonas, no?, en la seva obra El principi de responsabilitat, recorda que la responsabilitat moral es fonamenta en la fragilitat i vulnerabilitat. I s'activa, és a dir, que som responsables o que tenim una actuació responsable pel temor al que pugui passar si no ens ocupem del desvalgut. La qual cosa tenim com un impuls humà, diu ell, a cuidar d'allò que és vulnerable en previsió de les conseqüències que podria tenir no atendre a un desvalgut. Levinas, en la seva ètica de l'alteritat, considera que a l'hora de parlar de responsabilitat, considera que el rostre de l'altre, fràgil i vulnerable, em converteix a mi en subjecte moral, obligat a prestar ajuda. Segons ell, la responsabilitat no prové de la iniciativa o de la voluntat del subjecte. És a dir, que jo no responc perquè jo vulgui, sinó que és la presència de l'altre, el rostre de l'altre, fràgil i vulnerable, la que confereix al subjecte la responsabilitat. Més enllà, diu ell, del que és la reciprocitat, no? També s'ha utilitzat moltíssim en el que és la fonamentació, no?, de la filosofia de la cura o de l'ètica del tenir cura, la reciprocitat. És a dir, que hem de cuidar a l'altre esperant que els altres faran per nosaltres, quan els necessitem, el mateix que nosaltres estem fent per a ells, no? I llavors, per això Levinas subratlla que la responsabilitat va molt més enllà de la reciprocitat,
no he de cuidar perquè, o no he de cuidar només perquè jo espero que algú em cuidi quan jo en tingui necessitat i, per tant, se'm retorni allò que jo he donat, sinó que hem de cuidar en tant en quant això, hi ha unes hanziones, no? Unes conseqüències, no? Si no actuo, o bé una desatenció que pot tenir doncs, unes conseqüències importants el fet d'ignorar una resposta davant del crit del vulnerable. La filosofia de la cura o l'ètica del tenir cura, com diem més habitualment, pren rellevància, jo diria, sobretot amb els estudis desenvolupats per la filòsofa i psicòloga nord-americana Carol Gilligan, que escriu la seva obra Una veu diferent. Ella parteix del feminisme i, per tant, Gilligan completa el model de l'ètica de la justícia, un model que ella diu que és més propi dels homes, basat en la racionalitat, la imparcialitat i els drets, per un model més propi de l'ètica del tenir cura que, perdoneu, un model de l'ètica del tenir cura més propi de les dones, basat en les emocions, el context, la responsabilitat, i Gilligan descobreix i teoritza aquests models que teníem a l'hora de curar, que enfrontaven una mica el que és el deure, no? amb la responsabilitat, no? És a dir, no és el mateix respondre davant una situació de vulnerabilitat perquè hi ha una obligació deontològica, no? De complir uns principis que hi ha l'obligació d'una ètica més de la virtut, més vinculada amb el que és el sentiment, l'emoció, i per tant que no només cuida l'altre perquè en té l'obligació i ha de complir amb aquests principis, sinó que cuida l'altre perquè sent que l'ha de cuidar. I llavors aquí entre aquests models, no? Els més emocionals, més contextuals, i els models més de la justícia, més dels drets, s'estableix tota una lluita, que aquesta no era la intenció de Gilligan d'enfrontar el model de la justícia, el model dels principis i del deure amb el model de l'ètica del tenir cura, no? De la responsabilitat, de les emocions, sinó que ella el que intenta no és tampoc confrontar una ètica dels homes amb una ètica de les dones, perquè ella diu que cuidar no és una qüestió ni d'homes ni de dones, diu Gilligan, és un interès humà. I ens explica que si les dones han cuidat i cuiden encara actualment més, no? que els homes, i al llarg de la història ho hem vist, que la cura s'ha relegat a l'àmbit privat i bàsicament s'ha encarregat a les dones. Però això no ha estat, diu ella, per una qüestió biològica, sinó per una qüestió d'aprenentatge. I per tant, homes i dones poden cuidar de la mateixa manera que amb qualitat en igualtat de condicions. No? I en aquest sentit és interessant com davant del que és, no? L'ètica de aquesta ètica del cuidar, saber articular aquests dos models. Vaig una mica ràpid perquè és complex, però la idea seria aquesta. No? És a dir, per què és bo articular el model dels principis de la justícia, val? Del deure, amb el de la responsabilitat, no? Amb aquesta dimensió, doncs, clar, està bé que quan cuidem a una persona, i per tant hi ha una part de cura que és natural, la cura dels fills, la cura de les persones que estimem, etc. Però, per exemple, cuidar algú amb el qual jo no hi tinc cap vincle, per exemple, un professional de la salut que hem vist durant la Covid, que és capaç fins i tot de posar en risc la seva vida per curar i cuidar la societat, la pregunta és, semblaria que la intel·ligència humana el que fa, el que hauria de fer és protegir-nos i, per tant, quan cuidar l'altre ens posa en risc, deixar de cuidar-lo. I, per tant, això podria ser una opció, no? Però no és el mateix cuidar per obligació que cuidar per convenciment, no? I és veritat que a vegades podem tenir obligacions que són sentides i volgudes,
però és interessant veure com articular aquest caràcter deontològic, no? A l'hora de cuidar d'algú, és a dir, el deure, no? És a dir, imposar algú el deure, però anar una mica més enllà, no? I també arribar a que la persona pugui cuidar perquè sent que ha de cuidar l'altre, no perquè hi ha una imposició. Però això és important, combinar les dues teories, perquè quan un no sent la responsabilitat davant l'altre, quan no sent aquesta virtut, val? Es pot imposar el deure de la responsabilitat, els principis. No? I llavors jo crec que en aquesta combinació és interessant. I ja per anar concloent, perquè em sembla que m'havien demanat uns 45 minuts, per anar concloent, acabaré només amb una petita com enumeració de quatre dimensions interessants sobre el cuidar, perquè fins ara, no? És a dir, molt ràpidament és important saber per què hem de fer el que hem de fer, la fonamentació de la cura, però també és molt important comprendre el que intentem fonamentar, no? I molt breument analitzaré quatre dimensions, o enumeraré quatre dimensions bàsiques del cuidar, que es basa en Joan Tronto, que és qui ho ha treballat més, i que m'agrada molt la definició que té, que quan li pregunten què vol dir en el fons cuidar, deixem la fonamentació, és a dir, què vol dir cuidar? I li diu, té a veure amb una acció que ajuda i ens ajuda a viure en el món de la millor manera possible. Per tant, i per cuidar bé, ell ens diu que hi ha aquestes quatre dimensions, que les enumerarem molt ràpidament. Diu que per cuidar, primer de tot, hi ha d'haver aquesta preocupació per la persona, aquest estar atent, no? I la paraula cuidar, etimològicament, vol dir un interès reflexiu com posen alguna cosa. Per tant, cuidar té a veure amb el verb cogitar, per tant, de pensament, és a dir, pensament i acció. Per tant, és un interès, val? Que un posa en alguna cosa. Per tant, cuidar seria estar atent, no? Si no estem atents, no percebem les necessitats de la persona vulnerable, no? I en aquest sentit a mi m'agrada molt el poeta i novel·lista alemany Goethe, no? Que es preguntava, no? Diu, què és el més laboriós? I ell respon, el que sembla més fàcil, poder veure amb els ulls el que tens a la vista. I per tant, per cuidar, Goethe ens diu, és fàcil veure, però és difícil mirar bé. I la mirada té una significació moral, i per això cal una pedagogia de la mirada per superar les cegueses que no ens permeten cuidar bé, no? En aquest sentit. I llavors, quan intentem cuidar, i això en l'àmbit de l'ètica, en el món clínic, està molt, molt estudiat, perquè, clar, és a dir, a l'hora de cuidar doncs, tenim biaixos culturals, de sexe, de gènere, d'experiències personals, d'educació, d'edat, de xarxa de relacions, que a vegades imposem, és a dir, davant d'una necessitat del vulnerable, val? Aquest estar atent, pot ser que la resposta, és a dir, que ni la veiem. I per tant, és important despertar aquesta mirada, estar atent quantes situacions, ara perquè tenim la Covid molt present, però quantes situacions, quantes tempestes d'aquestes que parlàvem al principi, crisis migratòries, etc., no veiem la fragilitat i la necessitat que té l'altre. I per tant, no estem atents en la mirada, val? Que demana el cuidar. Segon aspecte important del tenir cura, que és aquest, és a dir, cuidar no només vol dir estar atent al que l'altre em demana, sinó que hi ha també un compromís de millorar l'estat en el qual es troba la persona atesa. La cosa és detectar la necessitat. I el següent pas és sentir allò que dèiem, sentir, o bé que t'imposin els principis, no? Que cal fer alguna cosa per millorar la situació en la qual es troba l'altre, no? És a dir, aquest sentit d'empatia, de compassió. Per tant, la compassió és sempre un... Jo aquí distingiria una mica entre la simpatia és l'empatia, simpatia és aquest sentiment, val? Que pot ser, és a dir,
pot ser aquí a tot el que és Beder, no, Max, que la simpatia, no, l'empatia no té per què sempre tenir unes connotacions positives. En canvi, la compassió és un sentiment, va, que a part de sentir, sempre va acompanyat d'una acció. És a dir, que s'ha d'acompanyar d'una acció en aquest sentit que millori la vida de les altres persones. Molt ràpidament, tercer element, no? És a dir, primer hem d'estar atents a què necessita el vulnerable. Segon, hem de tenir la disposició o la predisposició per donar-hi una resposta. Tercer element, hem de tenir la competència necessària per portar a terme aquesta tasca del cuidar. És a dir, hem de cuidar, però hem de tenir les competències, no? a nivell tècnic i a nivell ètic, i aquí les competències difereixen, no? Quan estem parlant de cuidadors, no? Informals o de cuidadors en l'àmbit, de les professions sanitàries o socials, no? Que moltes vegades ens pensem, que el cuidar o que ser un professional exigeix només competència tècnica i ens oblidem, no? d'aquesta competència ètica, no? No només, ui, ho hem vist aquests dies amb la pandèmia, no només es tracta de saber com es posa un respirador a la UCI, que té una alta, és a dir, portar un pacient a la UCI de Covid té una alta complexitat tècnica, i per això la dificultat de cobrir llocs de treball en UCI, però fixeu-vos que el que reclamem és que hi hagi, és a dir, els professionals tinguin també aquesta dimensió ètica, que es preocupin per si informen els de casa, que ens posin una pantalla perquè puguem fer una videoconferència, que ens ajudin a que ens puguem comunicar amb aquella persona que estimem i que està aïllada. És a dir, la cura exigeix, aquesta, requereix aquesta capacitat tècnica i ètica. I finalment, un element molt important és que quan cuidem algú, hi ha d'haver aquest procés que en diem de feedback o de verificació de la manera com hem cuidat. I per tant, només podem cuidar bé a una persona si comprenem com aquesta persona vol ser cuidada. I aquí moltes vegades no coincideix la manera com nosaltres cuidaríem de la manera que ens està demanant aquella persona que vol ser cuidada, no? I per tant, en aquest procés de cuidar, no tota l'acció recau en el que cuida, sinó que hi ha aquesta hi ha d'haver aquesta connexió entre el que cuida i el que és cuidat, perquè a vegades volem cuidar bé, si no escoltem, si no estem a temps, no? El que ens demana l'altre, podíem acabar cuidant de la manera que a nosaltres ens sembla millor, però aquesta manera podria no ser la millor per a la persona que és destinatària de les nostres cures. I ja per concloure, podríem entrar, doncs, en les dificultats de la cura davant de la pandèmia, l'aïllament, el que ha estat la mort en solitud. Hem hagut de cuidar més que mai, però també no hem pogut cuidar com hauríem desitjat de cuidar. I el llegat de la pandèmia és, sobretot, jo diria, un llegat que ens pot ajudar a situar la cura en un horitzó, o ens hauria d'ajudar a situar la cura en un horitzó polític. És a dir, crear un sistema de relacions i de reorganització social que posi en el centre la sostenibilitat de la vida i la cura com a categoria relacional i política, sense la qual la vida no és possible. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Esther. Aquí no sentim a ningú i no hi ha aplaudiments, però són virtuals, te'ls pots imaginar. Moltes gràcies per la teva intervenció. I en qualsevol cas, ja hi ha una pregunta. Hi ha una pregunta. El professor Guillamet primer ens ha enviat un correu o un xat en què ens dona, doncs, la iniciativa, l'enhorabona per la iniciativa. Li agraïm molt, molt sincerament. I veig que el professor Guillamet, que més ahir ve del periodisme i, per tant, dels mitjans de comunicació, fa un fort aplaudiment. Bé, en qualsevol cas, hi ha una pregunta. És de la Gemma, que ens pregunta el concepte de sorge de Heidegger. De cuidar. Val, que és la proposta d'humanització, no?, que fa Heidegger en relació a la cura.
És veritat que Heidegger és un autor que en tot el que és la teorització, no, de l'ètica del tenir cura ha estat molt, molt descuidat, eh? És a dir, i per tant, jo diria que la idea de Heidegger, no, de la cura, no, de l'ésser, lligaria precisament en aquest sentit, eh? Jo diria que... clar, està parlant d'alguna cosa, jo diria, que sembla, és a dir, que la teorització sobre la filosofia de la cura, eh? Jo he citat a Levinas, a Hans Jonas, a alguns altres, eh? A Heidegger, també, és a dir, podria ser un autor, no? Que tota la seva filosofia de l'ésser, etc., doncs podria lligar, no? En el que és la cura, no? d'un mateix, però és veritat, jo diria aquí una cosa, no, que venem, o potser vendre-nos la paraula, o presentem l'ètica del tenir cura com una teorització molt moderna, quan en realitat, Gilligan el que fa és posar de relleu, doncs, aquesta dimensió de la cura i li dona una transcendència, jo diria, a nivell, sobretot en el món occidental, important. Però les idees de l'ètica del tenir cura les trobem al llarg de la història amb moltíssims autors, des d'Aristòtil, fins a Heidegger en el segle XX. Per tant, jo he fet un espigolat, alguns autors, però n'hi hauria moltíssims d'altres que ens podrien aportar el seu coneixement i la seva filosofia entorn d'aquesta qüestió. Doncs moltes gràcies per la resposta. Al xat... Hi ha algú que en diu que... Què diu Marx sobre la cura? Doncs no he estudiat aquesta qüestió sobre... A veure si tenim alguna altra pregunta. Que això, que en l'àmbit de la infermeria, es treballa, tot el que és el tema de les cures amb el marxisme, però no és alguna cosa que jo hagi treballat i desenvolupat en aquest sentit i altre. No. Hola, com esteu? Bueno, molt interessant, eh? M'ha semblat molt interessant i no tinc massa coses que afegir. Només m'ha agradat molt la reflexió final que ha fet, perquè no he pogut estar tota, he entrat a mitja, perquè tenia moltes d'això. Perquè estava esperant una reflexió sobre l'aprenentatge del ser cuidat. Em sembla tan important... O visc una contradicció, per deixar una reflexió, perquè no pensava fer preguntes, però com m'has convidat, ja saps que si a mi em convides és molt perillós. La contradicció que hi ha entre una educació que per una banda ens diu que siguem autònoms, individuals, no dependents, etc., i després que ens han de cuidar perquè tots ens han de cuidar, no? I jo veig una tensió aquí. És tan important l'aprenentatge de cuidar dels altres, de tenir cura dels altres, com l'aprenentatge bueno, que és el tema de la vulnerabilitat. Evidentment, la vulnerabilitat és això, no? Però una vegada la condició de vulnerable, que només la podem oblidar si som cecs, perquè la vulnerabilitat és una obvietat absoluta, la pregunta interessant és com dimonis no la podem veure més clarament, i això té a veure la tecnologia i la tècnica i l'emancipació i totes aquestes qüestions, com fem per l'aprenentatge del ser cuidat. Jo veig gent que no sap ser cuidada. Molta. I aquest problema no se li pot... Evidentment és un problema la gent que no sap cuidar. És un problema enorme. Però la gent que no sap ser cuidada és un tema que encara és menys visible, potser, que l'altre. I només volia preguntar això. Però ella ho ha tocat al final de la seva... intervenció també, de manera molt... Joan, és molt interessant el que gestiona, perquè clar, és a dir, quan ser cuidat en el fons, és a dir, jo m'he centrat també bastant en el que era el deure de cuidar el que ho necessita, no? Però ser cuidat necessita una dosi d'humilitat també. Ah, exacte. Molt important. I d'haver fet, i llavors també el fet de fer fàcil cuidar-se per part del que t'ha de cuidar. Que també forma part d'una ètica del que és cuidat. I això és un tema interessant, però això va en funció també de com un gestiona els seus propis límits, no? La seva pròpia vulnerabilitat. I per tant, hi ha persona, doncs, que això ho ha treballat molt, no? Personalment, i per tant sap, doncs, que un dia pot estar en una situació, no?
de fragilitat que necessiti dels altres i que per tant doncs, ho tingui treballat i sàpiga doncs, que la vida té aquesta dimensió també. Però hi pot haver d'altres situacions, no?, en les quals doncs, la persona no accepta, no?, el que és un mateix i llavors, per tant, té molta dificultat per deixar-se cuidar, no?, en aquest sentit. I llavors la humilitat és una altra de les virtuts que el qui és cuidat hauria de desenvolupar, però això va molt lligat també en la manera com una relaciona amb ell mateix. Sí, sí, sí. Gràcies. Esther, em sembla que hi ha dues preguntes dents al xat. Sí. Si vols mirar, una primera diu: com encaja la medicina preventiva col·lectiva con tu exposició sobre la cura, una visió més entre individus, segons entendí? I després, jo dic per si hi ha una més avall per si les vols contestar plegades, l'autonomia i la cura no són totalment contradictòries. El concepte de salut de ser Congrés de Metges i Biòlegs, el senyor Catalana definia com una manera de viure autònoma, solidària i joiosa. Aquestes són les dues qüestions que tenim plantejades al xat. Val. Jo diria que la primera qüestió, el que és la medicina preventiva, és a dir, intentar, no? Entenc que això que va lligat una mica en la medicina preventiva, el que intenta és evitar augmentar l'esquerda de la fragilitat, no? És a dir, per tant, intentem prevenir que siguem més fràgils del que ja som, no? I per tant, doncs, jo crec que en principi no hi ha una cosa és quan aquesta medicina preventiva es torna obsessiva, no? I per tant, perquè arribarà un moment per més medicina preventiva, que fem, arriba un moment que la malaltia, la mort, el patiment apareixen, no? I llavors, és a dir, està bé en tant en quant doncs, podem retardar, no?, algunes qüestions doncs, que poden fer que siguem menys vulnerables, però a vegades també es converteix això en una qüestió obsessiva, no? Quan jo citava el Brostrom, deia, no, és que hem d'eliminar tot allò que ens fa patir, no? Com si enmig de la malaltia, enmig del sofriment, l'experiència de la mort, no hi hagués aprenentatges, no? I, per exemple, algú demanava quan parlava de Heidegger, no? Clar, Heidegger, quan parlàvem del Sordi, no? De Heidegger, però Heidegger diu una cosa molt important, no? Quan ell defineix l'ésser per a la mort, ens ensenya, o diria, alguna cosa molt interessant, no? I és que el concepte de final, és a dir, precisament perquè hi ha final, el que estem vivint ara té un valor, no? I ho podríem col·locar també en el sentit, és a dir, en el moment que hi ha salut, no?, té un valor important perquè es pot perdre, no? I llavors jo diria que en aquest sentit doncs, el que fem amb aquesta medicina, no?, d'aquesta obsessió, no?, de no estar malalts, d'intentar evitar el patiment, i moltes vegades l'obsessió per evitar el patiment genera ja patiment, no? Llavors és i no evita en últim terme que caiguem en situacions de què necessitarem doncs, cura dels altres. L'autonomia i la cura no són totalment contradictòries, evidentment, no? Perquè fixeu-vos que un dels elements de la cura és que el que vol és precisament que la persona pugui ser autònoma en aquelles situacions. Una cosa és l'autonomia física i l'altra cosa és l'autonomia moral, no? en aquest sentit. I, per tant, doncs, curar una persona doncs, o curar i cuidar una persona vol dir vetllar també per la seva autonomia, és a dir, perquè si pot fer alguna cosa per ell mateix, millor que no li hagi de fer una altra persona, i també aquesta autonomia moral, no? És a dir, encara que un estigui en una situació, no?, de cura, té la capacitat de presa de decisions que l'hem de preservar fins a l'últim instant, i és el que jo deia, no? És a dir, l'autonomia és molt important perquè un pot decidir, hauria de poder decidir la manera, sempre que això sigui possible en l'entorn en el qual vivim, eh? Hauria de poder decidir i empoderar-lo perquè pugui dir com voldria ser cuidat. I moltes vegades un tria no ser cuidat.
o no ser cuidat de la manera que un desitjaria, no? Gràcies, Esther. Volia incidir en aquesta crida que és senyal de civilització del fèmur trencat. És un fèmur trencat proper de la família. En el nostre món globalitzat, els fèmurs trencats són milions i milions. Aquest aspecte amb el qual has acabat, la mediació política que necessita la cura, no? És la mateixa crida que sentim per al vulnerable que tenim al costat, que la crida als vulnerables que tenim lluny i que són anònims i que, etc. Joan, gràcies per el comentari. Jo crec que és molt interessant i clar, ja en un moment de la intervenció jo deia, clar, és que hi ha com una inclinació natural en la cura, que seria aquest fèmur proper, és a dir, de que algú es queda perquè hi ha algun vincle, com hi ha aquest vincle de cura entre la mare i el fill, entre el pare i un fill, entre una parella doncs, que s'estima. I tu sents, per tant, que és a dir, és allò la virtut, sents que has de fer allò. El que passa que la cura és també, és a dir, aquesta la cura de l'altre no proper, i això, per exemple, és el que fan molts en el fons, moltes professions de cura, no? És a dir, que posava l'exemple aquest, podríem posar doncs, això, crisis migratòries, podríem posar situacions a nivell mundial molt, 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 molt terribles i de molta vulnerabilitat que no tenen la cura ni política que necessiten, no? Però en la cura hi ha un aprenentatge i quan, per exemple, és a dir, es pot educar i, per tant, com que l'ètica és una ètica de la virtut, en aquest sentit, tu pots educar aquest sentiment de sentir que has de fer alguna cosa, no només per aquells en els quals tens una inclinació propera, sinó que has de sentir també aquesta necessitat de resposta a la cura quan no és algú proper, no? I que el seu crit de vulnerable és el que deia Levinas, no? Que és l'altre el que et converteix, no ets tu que decideixes si l'ajudes, sinó que és l'altre el que fa que tu et converteixis en subjecte moral i hagis de respondre. I clar, això costa una mica perquè clar, és a dir, en aquesta situació que jo deia, no? De les coses moltes vegades les fem perquè ens obliguen, no perquè les sentim, no? I hem d'educar aquesta pedagogia de la cura, de la responsabilitat enfront de l'altre. I això, en una societat on impera molt, no? La cultura individualista, no? Com diu Lipovetsky, no? L'hiperindividualisme de jo i els meus, costa encaixar aquest context de la cura com en situació de context polític i de globalitat, no? Que no és només una cura que afecta el que tinc al costat o el que és proper a mi, sinó que és una cura que per extensió s'ha d'extendre a tothom qui és vulnerable i l'ètica de la cura doncs, defensa que es pot educar aquesta sensibilitat també envers els altres i que l'humà té aquesta capacitat. Esther, gràcies per la resposta, però tens uns quants missatges. Hi ha un que diu, m'ha semblat superinteressant. Enhorabona, voldria saber com pensa l'Esther Busquets la situació de les vacunes Covid i particularment la reticència vacunal respecte de la cura i la vulnerabilitat. Després hi ha d'haver un reguitzell de preguntes també baix, però aquesta em sembla que és la primera que tens pendent. Bé, el tema de la vacuna i la Covid dona per unes quantes sessions, no? És a dir, clar, la qüestió de les vacunes, no, entorn de la Covid són, jo diria que aquí hi ha diferents aspectes i en diferents nivells, no? Molt ràpidament aconseguir una vacuna, no? en un temps rècord, no? com ha set aquesta vacuna, és una demostració més d'això que deia del poder
no? I que augmenta aquest optimisme davant de la ciència i la tecnologia. És realment una gran proesa. Hi ha un tema de si aquesta velocitat aporta seguretat, no? Que aquí és un altre debat i sembla doncs, que això hi és. Temes vinculats amb les vacunes, no? És a dir, clar, són molts, el 75% de les vacunes estan distribuint a països rics, no a països pobres. També és veritat que els afecta d'una manera diferent, no? Però, i llavors, per exemple, ahir sentia que em sembla que és Galícia que ha obligat i ha posat la vacuna com a obligatòria. I això genera un debat perquè hi ha gent doncs, que no es vol vacunar, no? I per tant la vacuna el que té sentit en tant en quant és un acte de generositat social perquè el que estem buscant és la immunitat de grup. No, i per tant, si jo no ho faig i tothom no ho fa, es perd aquesta el valor que té o l'objectiu que pretén la vacunació, eh? Però té moltes això, és a dir, aquesta reticència doncs pot ser comprensible, però en principi hem de confiar, no, que s'han fet els processos correctes, que les vacunes són segures i per tant doncs que a vegades malgrat, no, que un doncs no sigui massa propici, no, doncs a medicar-se o fer aquestes accions, doncs és un acte de generositat social. Gràcies, Esther. Veig que tens una altra pregunta. Diu una: moltes gràcies per la presentació. Quin ha de ser l'objectiu de la filosofia envers la cura? La tens a la vista, Esther. Descriu el concepte com a element essencial de l'ésser humà o com una finalitat ètica i política o d'alguna altra forma? Jo crec que, i amb això la pregunta és molt interessant i molt bonica, perquè crec que, per exemple, clar, des de la filosofia, no? I els filòsofs, jo crec que s'ha teoritzat poc sobre la cura i que des de la filosofia jo crec que s'ha d'emprendre un compromís important en el sentit doncs, de que, és a dir, hem de portar la cura no només és a dir, en l'horitzó ètic, però també en l'horitzó polític, és a dir, la cura ha de transformar les polítiques a nivell social, a nivell econòmic, etc. I, per tant, jo crec que aquí hi ha una responsabilitat per part, no, de la filosofia, i de, que és, la filosofia és en abstracte, no, del qui pensa aquesta filosofia per donar valor a una cosa doncs, que fa que la vida, no, dels ciutadans doncs, i les ciutadanes doncs, sigui molt millor, no, si les polítiques a nivell, no, de país, no, i a nivell mundial doncs, posen en el centre, la centralitat, el que és la cura. Hi ha una pregunta, Esther, que diu: si resolem les causes de la vulnerabilitat i de la fragilitat, altres un comentari que agraeix que hagis mencionat a la Margaret Mead com a pionera del concepte de gènere, i un altre: si resolem les causes de la vulnerabilitat i de la fragilitat, és un interrogant. Clar, hi ha un text molt, molt interessant, una recomanació que a més està en obert al document, que ho van fer el Hastings Center de Nova York, dedicat, és un centre pioner en el que és l'estudi de la bioètica. Va escriure, jo diria que és de l'any 2000, està en obert a la pàgina web, que es diu, un text que es diu Els fins de la medicina. Va? I en aquest text diu dels fins de la medicina, ells reflexionen doncs, precisament a veure com ens situem davant d'aquests avenços, no, de la medicina o de la ciència i la tecnologia que volen evitar, no, doncs, que hi hagi vulnerabilitat i fragilitat, no? I ells diuen una cosa venen a dir això, diu a pesar, diu o malgrat, no? Tinc el text aquí ara davant, diu malgrat, tot el poder de la investigació i els avenços mèdics, va? Els éssers humans continuaran emmalaltint i morint. Diuen, la conquesta d'una malaltia obrirà el camí perquè altres malalties s'expressin amb major força. La mort es podrà posposar i evitar, però mai conquerir. El dolor i el sofriment seguiran sent part de la condició humana.
Aquestes són veritats dures, encara que gens trivials, que s'obliden fàcilment amb l'entusiasme que provoquen els nous coneixements i les tecnologies innovadores. No? Això és un grup de científics molt rellevants i filòsofs, juristes, etcètera, que es van reunir per pensar i van dir no, és que la condició, jo crec que resoldre les causes de la vulnerabilitat i la fragilitat formen part de l'ésser humà i, per tant, les podem posposar, mitigar, però som éssers vulnerables. Per tant, seria com un oxímeron resoldre la vulnerabilitat, perquè no es resol. És com el concepte a vegades, que hi ha, veig que hi ha metges que els posa molt metges o metgesses, que els posa molt nerviós el concepte de salvar la vida. No? Diu, nosaltres no salvem vides, diu, perquè la vida no és salvable. És a dir, allarguem, posposem la mort, etc. Però la vida és mortal, és a dir, viure comporta morir. No? I per tant, aquesta expressió, no? Que de salvar la vida, que ens entenem, perquè normalment el llenguatge és fals en el que diu, però veritable en el que vol dir. No? És a dir, ja entenem què vol dir l'expressió, però pròpiament al peu de la lletra, no? Seria una falsedat que algú salva la vida a algú. Sí, Guillem Torró diu, planteja, de tota manera que en comptes de trobar els mitjans de conservar la vida, n'he trobat un altre de molt més fàcil i més segur, que és no tema la mort, atribueix la frase a Descartes. Va en la línia que tu deies, em sembla. No sé si vols afegir alguna cosa. Gràcies, Guillem, perquè és un final fenomenal, Doncs, Esther, si ningú més, ara ens diuen ja de cortesia o et diuen que moltes gràcies, gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies a tu, Esther, ha estat una manera de retrobar-nos alguns. Amb molta transferència per la pedagogia, algú ens diu, cosa que també ens omple de joia perquè has parlat de la pedagogia de la cura, o sigui, aquesta filosofia acaba amb una pedagogia, com tradicionalment havia estat a la llarga de la història del pensament, que l'autèntica filosofia esdevé pedagogia. I aquí el Guillem en recorda Tolstoi, suposo que és a la teva tesi doctoral. No n'he parlat, però clar, si algú vol saber, no? com cuidar, ha de llegir, sens dubte, un llibre brillant que es diu La mort d'Ivan Illich, que té una novel·leta de 80 pàgines i allà és un text extraordinari per descobrir, no?, quines són els elements, no?, d'una autèntica cura. No? Doncs amb aquesta cloenda, que una cloenda sobre Tolstoi sempre és molt adient i molt pertinent amb aquests temps postmoderns que vivim. Doncs moltes gràcies, Esther. Esperem poder gaudir d'aquest text un cop escrit i sintetitzat i ben formulat i sistematitzat. Has fet una intervenció esplèndida, molt, molt clara, molt cartesiana, molt fluida, amb aquest punt doncs, de Gilligan i de la tradició de la cura. Doncs, però ens emplacem a poder llegir el teu text dins de l'anuari de filosofia d'enguany i, per tant, moltes gràcies. Doncs, si us sembla bé, ho deixem aquí i el proper dijous el professor Joan González Guardiola de la Universitat de les Illes Balears, que ha intervingut avui amb una pregunta, doncs el tindrem com a ponent per parlar de la nova normalitat. Moltes gràcies a tothom i fins el proper dijous. A reveure. Gràcies. Adéu. Moltes gràcies a tothom. Gràcies. Gràcies a tothom.